petons... Si no t'estàs quieta, et confirmo. Això de que la Francina em casi, a tu no et sembla res i a mi em fa tristir. Per què? Perquè la Francina no l'estima. No l'estima? No l'estima? No, que no l'estima. Doncs el faig arribar avui que en Ferran és una gran persona. I l'home que duu el seu amor fins a donar la seva sang demostra bé qui és. La seva sang no s'hi va ser una farineta de no res, home. Pobre Batllarigal. No sospita que la mala fama del seu fill és donada per les seves sortidetes del poble que tant ens han donat a parlar. Fins hi ha qui diu que és un conspirador. Un conspirador! I ja mateix m'has pensat que precisament. Au, va, deixa'm anar amb tu. Que ja t'he dit que l'església no hi entra de nosaltres. Per què? Perquè l'altre dia vaig pessigar-te? No, que vergonya. Si no em deixes venir, et pessigaré aquí fora. Pobre tu. Veuràs. Res ben, noia. No li feu cas, senyor. Sí, però bueno, per mi ja pot anar fent. I tu rebent! És que es torna esquerpa. Ha posat pretensions, pensar que és la meva promesa. Sí, es veu que t'estima molt. L'enhorabona, senyor, pel casori de demà. Gràcies. Per cert, el seu pare l'espera a la casa del mestre Andreu. Tot seguit hi entraré. Crideu l'hostalera. Sí, senyor. Hostalera! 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 Senyor, Heu vist l'Horaci? abans de Rosari ha estat aquí. Ha dit que venia de Toulouse i que anava a casa vostra. No l'he pas vist. Ell m'ho ha dit així. Entro un moment a la parga. Si ve l'Horaci, que m'esperi. Mireu, qui ve per allà? El Pere Castellet, l'avi de l'Eloi. Pobre home. Ha hagut de deixar l'ofici de pastor. Potser en aquests 2 mesos s'ha quedat sec de tant plorar. I cerca l'Eloi per les muntanyes. Diuen que fins i tot embarcarà cap a les Índies. I va fer molt bé l'Eloi de marxa. Potser el Ferran li té jurat i l'hauria perdut per sempre. Ai, jo no puc veure. A mi també em fa una pena.
coses estan que cremen. A París, el Comitè de Salut Pública ja ha tallat 10 o 12.000 caps. El Sena, que diuen que és un riu, baixa vermell de sang. I comptant acabar la revolució al capdavall, no quedarà cap de cap ordre. I això és salut pública? Ciutadana, això és la república. Ella vol que li respecten totes les idees, però vol que respectin les seves. Sí, és que no volen respectar-la. Com doni molt aquesta salut pública, ens morirem tots, I la d'aquí? Com està la d'aquí, Tot preparat. Demà al migdia es casen a l'ermita de Cim, en Ferran i la Francina. A l'ermita? Sí. El que som-hi hauria de ser l'estil de la república. Un bon tiberi, una bona copa de sang, vull dir, de vi, i nastos. Ja. Així es pot ser república, Gràcies! Quines noves portes? Els vostres amics de Toulouse diuen que són terriblement perseguits. Senyor, hi ha una cosa que jo no entenc. Que no són republicans nosaltres? Doncs si són republicans, per què ens persegueixen? No ho entenc. Ja ho entenc jo. Segueix. Diuen que no perdeu temps i que marxeu de seguida, que l'exèrcit de la república està a punt d'arribar al nostre poble, i és cert, que no l'he vist, tot venim cap aquí. Demà a la matinada et donaré uns diners. Amb paquets i un bon cavall, espera'm a la drecina de la Cima. Sabe què hauré de fer, llavors? Ja t'ho explicaré. Pensa només en el bé de la república. Sí, ja hi penso. Vine amb mi. No em feu caminar gaire, que no sé que he arribat a Toulouse, no he parat ni una estona, ja estic voltant. Estarera, bona dia. Qui demana? Sou captaire? Un altre dia, germà. Escolta, Eloi! Ai, Déu meu. silenci. Parla. Què ha passat en aquests 2 últims mesos? Escolta, el Ferran té gent pagada que et cerca. No temis, la foscor de la nit em protegeix. Parla. Doncs, bé, el Ferran, de resultes de la ferideta que li engegares, ha arribat a la mort. La Francina, en canvi, va estar molt malalta. Diuen si ho està encara. Demà a migdia es casen a l'ermita. I ell, el consenteix. Ella no t'ha oblidat. Es casa només per evitar que el batlle Ridau, en venjança si ella menyspreava el seu fill, es tirés damunt les hisendes de mestre Andreu. Ja saps que podria fer-ho. El batlle Ridau és poderós i el Ferran és temible. Gràcies, Déu meu, per fer que arribi a temps. A temps de què? De res. Pensa només que aquest vestit és un engany. Jo sóc poderós, molt més que ells, perquè el que un dia vaig menysprear, ara ho he acceptat de bona gana. Ferran Ridau, ara sabràs qui era aquell tros miserable de ferrer de la Camarga. I ara, adéu-siau, ninguna paraula de que m'has vist. No, per mi no tenis. Adéu. Que el cel et protegeixi. Sofreixo perquè el meu pare pugui complir la paraula que va posar el batlle del fill. I sofreixo perquè demà, a trenc de l'alba, vindrà en Ferran a portar-se els diners de la dot, les escriptures. El meu cor és de l'Eloi i jo no em vull casar amb Ferran, però que si Déu ho vulgui. Quin mal cor teniu els homes, Perdoneu, és el vostre pare. Però és que jo, abans de veure-us d'en Ferran Ridau, us voldria veure mort. Va, anem, Francina, anem. No, deixa'm amb... Sí, no. No, deixa'm amb el meu pensament.
Això no sona obvia. No trobes bé, potser... Francina meva. Doneu-me un consell. No, Que no vull casar-me amb el Ferran. no t'hi casaràs, no. La Verge del Sí farà un miracle. Miracle. Sí. Els meus ulls són morts, però el meu braç és ben fet. Què voleu dir? Que no em va. La sentor de les muntanyes han sortit al meu cos. Els pastors del Canigó, per defensar la ramada, tenim mastins i mandró i un ganivet de muntanya. Avi, No tenis res, bonica i eternida. No tenis res. Que jo veig amb els 6 cossos, però amb el cor en ansis. No tenis res, bonica. No tenis res. Au, va, descarrega'm, que no puc més. Sembla que portis un castell. Va, ajuda'm. Vinga. Mira que te la carregaràs. A mi l'has carregat ets tu, eh? Va, dona, que em queden prestant 2 viatges i he estat. Sí? Què és el que passa aquí, eh? Ai, va, deixa'm. Deixa'm, va, deixa'm. Bona sorpresa tindran els vostres paisans en veure'ls, capità. Sé d'algú que no li farà gens de gràcia. Com que no? És un honor per a ells tenir entre ells un personatge com vos. Els vostres mèrits i el vostre prestigi, en qui la Convenció de París hi confia tant. No tindran temps de donar-se'n de mi. Doncs així que arribi la divisió, seguirem el nostre camí. Allí, disfressat de captaire, vaig fer bona feina. Aquesta és la vostra terra, capità? Què és bonic aquest indret? És el més formós que hi ha del món. Només veient-lo, el cor s'enxampa. Pirineu, terra meva.
Qui és el vostre comandant? On és? Que vull parlar-hi. Deixeu-nos. Senyor, sou vos el comandant? Perdoneu-me, més no me presentem. Soc un pobre vell que no faig mal a ningú. He vingut només perquè el maleït Ferran, abusant de que és poderós perquè és fill del batlle, vol casar-se per força amb la Francina. I això no pot ser. He d'evitar-ho com sigui. El meu pobre Eloi es va perdre per ell i no vull que se'n digui. Qui sou? Qui és que m'ha besat? Per què m'ha besat? Avi! Eloi, venint de la foscor dels meus ulls. Vella Em estimada. dóna més força els meus braços. Vella estimada. Has arribat a temps? I ets poderós. El cor meu deia i jo no volia creure. Per vos i per Francina he reclamat mon dret. Espera! On aneu? A cercar-la, fill meu, a cercar-la! Francina! Què passa? Perdoneu, us prego que només veieu en mi a un representant del govern de París. L'Eloi ha tornat! Anda, Digueu, hem fet una nova atenció. de què es tracta? Dos homes sospitosos semblen lladres. Com que s'ha resistit, els hem lligat. Feu-los venir. Vinga. Eloi! Maria! I doncs no us creieu, Ferran. Ara sabreu qui era aquell tros miserable ferrer de la Camarga. Eloi, no feu broma. Silenci! Què són aquests diners? El tot de la Francina. Lladres! Amb en Ferran el pillen, no sé a on, per un bé de la pàtria. Un bé? Sí, un bé, què teniu que dir-hi? Jo res. Cadet, llegiu. El govern de París, descobert la conspiració que tramaven els enemics de la República en uns pobles del sud, us ordena la persecució i captura del perillós capdill de la mateixa, en Ferran Ridal. És possible? Mare! Cadet, aneu amb la divisió, que d'aquesta gent ja m'encarrego jo. Perdoneu-me. Vos no veu tenir pietat d'aquell pobre vell, però jo sí que en tindré de tu. Contestaré aquesta ordre dient que Ferran Ridal ja no es troba aquí. Sou lliure. Lliure! Fugiu abans que arribi la divisió. Francina, que sigui les teves mans que es doni la llibertat. Tota l'ànima. Eloi? Jo? Per tu també, Horaci. Contra tu no hi ha res. Sisplau, pineu la finestra de la guillotina. Francina, adéu per sempre. Perdoneu-me tots.